Hi ha una gran varietat de textos i d'orígens. Són textos que van sorgint doncs, de la llibreta de notes, d'anar amb cotxe i prendre nota mental d'alguna cosa que t'ha passat pel cap. Hi ha de tot, perquè hi ha textos molt breus, que són de veritat deixats i païts a través de la llibreta de notes, i d'altres textos que estan més treballats, que són més llargs, que són potser més narratius, que són jocs. Alguns neixen d'una consulta al diccionari, alguns són anècdotes, són apunts de coses que m'hagués agradat escriure però que em feien mandra, i això s'ha anat transformant en un joc. La broma aquesta de em prenc nota i ja ho escriuré un altre dia ha acabat sent el propi relat moltes vegades.